Les comunitats energètiques són organitzacions sense ànim de lucre per impulsar l'ús eficient de l'energia neta de proximitat. Funcionen de manera democràtica, amb l'objectiu de reduir la dependència dels combustibles fòssils de forma fàcil per a veïns, pimes i vulnerables, inclús sense teulades. L'energia de proximitat redueix la petjada de carboni i evita preus elevats dictats per grans corporacions. Promou l'autosuficiència amb la fotovoltaica, l'eòlica i la geotèrmia, reduint els costos i evitant el canvi climàtic. Aquest tipus d'energia no només és més sostenible, sinó que també ofereix estabilitat econòmica als usuaris. Alemanya n'és un exemple, amb la meitat de la seva energia provinent de comunitats energètiques locals. Aquest canvi empodera els ciutadans i pimes, equilibrant el benefici comú amb l'individual i promou una participació oberta i fàcil per a tothom. Participar en una comunitat energètica és senzill i sense risc. Només cal contactar amb la cooperativa més propera i omplir la butlleta per gaudir de serveis com energia verda i cotxe compartit. Amb una quota de soci entre 50 i 100 euros, pots accedir a múltiples serveis. Si no estàs satisfet, pots desvincular-te i recuperar la quota pagada. Els beneficis poden ser de 150 euros anuals per cada quilowatt de potencia, entre menys consum i bonificacions IBI de l'Ajuntament. L'inversió de l'instal·lació es pot pagar amb quotes des de 10 euros mensuals. Les instal·lacions grans costen la meitat que les petites individuals. Les subvencions són més grans per a entitats sense ànim de lucre, reduint costos energètics i impostos com l'IBI i altres nous per la petjada de carboni. A més, l'energia de proximitat permet estalviar en costos energètics, fent-la una opció atractiva per a particulars i empreses. I mai et quedaràs sense electricitat, donat que la teva comercialitzadora habitual continuarà donant-te servei. Però, el rebut serà significativament inferior en rebre energia de la teva comunitat energètica. Fins i tot sense teulada, pots formar part d'una comunitat energètica. L'energia es distribueix per la xarxa elèctrica, garantint subministrament, fins i tot sense sol. Això assegura que tothom pugui beneficiar-se de l'energia verda, independentment de les seves circumstàncies. Si decideixen desvincular-se, poden recuperar la inversió feta, assegurant flexibilitat i seguretat financera. Comerços i pimes poden gaudir d'energia verda econòmica vinculant el CUPS del comptador digital a la comunitat. Això ofereix una opció sostenible i econòmica. Les comunitats energètiques són dels socis, no dels ajuntaments. Generen energia neta econòmica, assessorant amb l'eficiència energètica, promovent la mobilitat compartida i ofereixen punts de recàrrega. Per què no unir-te a una comunitat energètica avui? Junts podem construir un futur més verd i sostenible. Informa't sense compromís a Unitsenergy CAT o al mòbil 664 282 550. T'esperem!